Marburg, Alemanya, hivern de 1924-1925. La Hanna havia heretat el caràcter matern i pocs cops s'inquietava davant les noves situacions. És un dels fragments de l'última novel·la de Miquel Esteve, Amor sense món, endinsa al lector en la relació entre Martin Heidegger i Hannah Arendt, professor i alumna de la Universitat Alemanya de Marburg. Ell, militant del partit de Hitler, i ella, intel·lectual jueva. Llegint el Martin i mirant la seva biografia i, bueno, investigant una mica sobre ell, vaig fer la gran descoberta que va ser Hannah Arendt, no? Em va fascinar la història i vaig dir, l'haig d'explicar, l'haig d'escriure, perquè vaig veure que això no ho havia escrit ningú, n'havien fet assajos, però no pas escrit. L'escriptor moranovenc ha destacat la bona acollida d'esta novel·la publicada per l'editorial Navona el setembre de l'any passat. Aquesta novel·la ha anat guanyant lectors i fins i tot la traducció al castellà va aparèixer a final d'any entre els llibres més importants, que no m'havia passat mai això, entre els llibres més importants publicats en llengua castellana a nivell de l'estat espanyol. Miquel Esteve espera amb ganes la gran festa del llibre. Opina que la literatura ebrenca arriba amb molta força. Jo crec que hi ha una revifada, no?, d'autors i autores, autores i autors, importantíssima. I després el que és més important, no?, que hi ha molta polifonia de veus, no?, que hi ha molts escriptors i moltes escriptores amb registres molt distints. Penso que poques vegades històricament s'ha tingut una salut tan de ferro com la que té avui en dia la literatura ebrenca. I val a dir, no obstant, que això és gràcies als mestres que vam tenir, no?, que són el Vergés, que és el Montcada, que és el Cid, que és l'Artur Blader, que són tota aquesta gent. Esteve també és l'autor de novel·les com El misteri d'Arthur Rimbaud, No deixis de mirar el cel o La fi dels secrets. Ha estat reconegut amb premis com el Mèrit de les Lletres Ebrenques, el Premi Ribera d'Ebre o els Premis Mallorca de Narrativa.